Celebrem el Dia Internacional de les Dones. Com cada 8 de març, les dones de tot el món alcen les veus per reivindicar els seus drets socials, polítics i econòmics com a drets innegociables. Les dones, des de les seues diversitats, són més de la meitat de la població mundial i cal que formen part de la presa de decisions en tots els àmbits i estaments. Cal que el dret a la participació social i política siga una prioritat. Recordem que en ple segle XXI hi ha països on encara no es reconeix el dret a vot de les dones. Així no va ser fins l'any 1930 que es va reconèixer el sufragi femení. A la lluita aferrissada de dones com Clara Campoamor, Dolors Bargalló, Isolina Viladot, Angelina Colubrer o Teresa Gispert. Com elles, tantes dones reconegudes i altres anònimes han participat en la construcció d'una societat més igualitària, en la que les dones siguen ciutadanes de ple dret. Reconeixem els seus sabers i la seva aportació. Sense el paper de moltes d'elles, ara no seríem on som. Dones sovint invisibilitzades per la història en majúscula. Francesca Bonemasson, Christine de Pizan, Mary Wollstonecraft, Emily Pansfar, però també Eva, Carna, Paqui, Anna, Maria, totes les que esteu avui aquí. Empoderar-se implica que les dones accedisquen al poder i adquirisquen confiança en elles mateixes per tenir autonomia sobre les seues vides i escapar del control dels limitats rols que els imposa la societat. Comporta, en definitiva, mai dominació sobre els altres, sinó tenir accés a recursos, capacitats i consciència per acabar amb la situació injusta en la qual vivim. Avui, 8 de març, 6 de març, recuperem el fil violeta de la nostra història i recordem que van ser les entitats de dones del nostre país les que van posar la igualtat de gènere a l'agenda política, les primeres polítiques de salut sexual i reproductiva i els primers serveis d'atenció a dones en situació de violència arribaven als ajuntaments democràtics a l'empenta de les dones organitzades als barris i pobles. La xarxa de dones i d'entitats feministes és imprescindible per garantir els nostres drets socials i polítics. Apostem, doncs, des de totes les institucions, des dels agents econòmics i socials i des de la societat civil, avançar cap a una societat igualitària en la que homes i dones participem en igualtat de condicions en totes les decisions que ens afecten. Apostem, totes i tots, per posar la vida al centre de les prioritats i repartir-nos el temps i els treballs per tal que tots i totes puguem participar de la vida pública. Comprometem-nos i avancem des de la complicitat cap a la construcció de pobles i ciutats més justos i solidaris. Tots aquests motius i ara està treballant per a la visibilització i promoció de les dones, ja sigui mitjançant l'Associació de Dones de Viat o des de l'Ajuntament. Mostres d'això són algunes accions com ara tallers d'empoderament, tallers d'igualtat, prestatgeries per la igualtat, inclusió de clàusules socials en la contractació i, com no, com podem veure, la bufanda per la igualtat, que pretén crear de manera col·laborativa una gran bufanda. Gràcies a l'Associació de Dones de Viat pel seu treball i per sumar-se als projectes de la ONU per un planeta 50-50-2030. Donem un pas endavant per la igualtat de gènere. Un projecte que pretén aconseguir un món en el qual totes les dones i xiquetes tinguin les mateixes oportunitats i els mateixos drets al 2030. Fem un pas endavant. Demana als governs realitzar compromisos que posen fi a la bretxa en la igualtat de gènere, des de lleis i polítiques fins a plans d'acció i inversions adequades. Fem el pas. Ara és el moment, perquè quan les dones fan un pas endavant, ningú va endarrere, sinó que la vida és més rica, més plena i el món és molt més just.